més que la llibertat individual, m'agradaria parlar de la llibertat col·lectiva, del retall que hem tingut de drets fonamentals, però que ha sigut un esforç col·lectiu brutal per poder aturar una situació sanitària tremenda. Només hem de pensar tot el que va passar a Itàlia al començament de la pandèmia i el que està passant ara a l'Índia i al Brasil. Penso que hem de celebrar més tota aquesta solidaritat, tot aquest esforç col·lectiu que hem fet, que no pas la llibertat individual.